Cal participar i alhora cal transparència i pedagogia en tots els àmbits, on s'impliquen a totes les persones de Manlleu. Conèixer i aprendre de totes les cultures, ser partícips en totes les activitats dels barris, viure i conviure. El deute amb els bancs mai ha de ser prioritari per davant de les necessitats socials i culturals de la població. La PA com a exemple i referent pel dret a un habitatge digne i una lluita fora de les institucions. Ni gent sense casa, ni casa sense gent. Per una sanitat pública a l'abast de tothom, contra les privatitzacions i per tenir un servei a les 24 hores. Ens volen sense futur. El jovent no tenim res a perdre i molt a decidir. A les aules, al carrer i a tot arreu.